El que està de bevinar és una merda. Però no ets un noi complicat. Va, surt amb nosaltres aquesta nit, que surto abans de la carrera. M'agrada conèixer el passat per poder comprendre el present. ¿Quién coño te ha escrito? ¿Qué eres, pedazo de cerda? ¿Qué ha pensado? Es que Aria no está. Aquestes situacions em fan complicades després de l'Òscar.